Benvinguts, benvingudes. Gràcies per quedar-vos ara en aquest diàleg en el que espero que participeu tots i totes de manera activa. Abans de res, donar l'enhorabona a tots els artistes, dues propostes fabuloses. I em sembla que el Luis, autor de Caterina, vol presentar el seu equip, que jo malauradament m'heu de perdonar, però no us conec, us acabo de conèixer ara mateix. Que muchas gracias a todos por venir y os presento a Mónica Almiral, que ha hecho de dirección de escena, Cecilia Rodríguez, Ferran Albric, y me gustaría presentar también a Josep Capdeferru, que es el profesor de Historia del Derecho de la Universidad Pompeu Fabra, que es la persona que de alguna forma le ha dado como un marco a esta ópera, la que ha inspirado toda esta historia de la ópera. Comentar, com heu pogut veure, dues propostes força diferents, tot i que jo crec que tenen alguns vectors en comú. Jo, per trencar una miqueta el gel, jo no tinc intenció de parlar, heu de parlar vosaltres, però per aquello que dicen. Jo estava veient les dues propostes i curiosament em venia al cap, i són força diferents, el concepte wagnerià, allò del Gesamtkunstwerk, l'obra d'art total, que era una mica com Wagner concebia l'òpera, aquesta convergència de totes les arts, que d'alguna manera tu també ho fas, en el sentit que la participació de llum, moviment, so, en el teu cas a més amb una interacció directa entre l'una i l'altra, i pensar, potser aquesta matriu comuna entre les dues propostes és aquesta idea o aquesta ambició d'ajuntar. Evidentment, la vostra proposta també té una plasticitat, un joc amb l'espai molt concret, molt medit, a més, molt mesurat. En el teu cas és una proposta molt més oberta, més subjecta a la improvisació, d'alguna manera a la contingència, allò que pugui passar. En el vostre cas, tot el contrari, és una peça molt tancada. Volia preguntar-vos d'entrada que ens expliqueu una mica com us enfronteu d'alguna forma al format que se suposa que esteu emprant, en el vostre cas l'òpera, en el teu cas l'acció performativa, interactiva. Procedeixin. A veure, a mi m'interessa l'espai com un macrocos, ho entenc com un tot, com bé deies, i m'agrada desarticular-lo. I ho faig a través dels recursos que tinc, que són la dansa, el moviment, l'objecte, el so, l'espai i la llum. Són aquests els elements. En mi caso, no creo que haya una única manera, creo que cada proyecto tiene como un desarrollo y va pidiendo su tipo de diálogo, de alguna forma. Aquí empiezo con una historia, otras veces no empiezo desde una historia, pero aquí empiezo con una historia basada en un hecho real. Eso fue como el punto de partida. Eso quedó como resonando y a partir de ahí, como a raíz de una serie de conversaciones con Josep, sobre todo, digamos que el diálogo interdisciplinar vino después. O sea, no había una necesidad previa. O sea, le podía llamar ópera, pero fundamentalmente se me iban quedando como detalles que me iba contando de la historia de la vida de Caterina. Y los detalles eran muy básicos, como el testamento que dejó escrito, lo que había en su casa cuando murió, y todo eso está apuntado, como que en esta sala de aquí había 2 sacos de harina, aquí había una cama, aquí no sé qué. Por debajo se oía mucho la corriente subterránea del agua, porque era una zona muy, digamos, muy fértil y había un fresno y no sé qué. Entonces, digamos que esto construía un imaginario que puede ser que luego no se emplee ni escenográficamente ni nada, pero como que está allí y quizá el punto de partida sonoro sí que está muy presente, esas pequeñas ideas de una forma de imaginarme un universo, un paisaje. Y el paisaje empieza siendo desde el sonido y a partir de ahí ya luego va sumando piezas al diálogo. Añadiendo capas. Capas, exacto. Capas que a veces no buscan directamente reforzar esa narrativa, sino que la suma de 2 capas, por ejemplo, los fluorescentes dudo que estuvieran en aquella época, pero no buscas nada hiperrealista, sino una suma de conceptos que generan una recreació simbòlica. Claro, entonces van creando como un nuevo concepto de la suma de varios elementos. Ara que parles, i ja acabo, ara us toca a vosaltres,
és que estic recordant que vam parlar amb l'Anna aquí a la ràdio de la Fabra i Coats, que aquell dia no podies estar tu, malauradament, i vam parlar d'una qüestió que a mi m'interessa molt, i tu ho has apuntat d'alguna manera, no? En el procés creatiu hi ha un moment que la peça deixa de ser teva i la peça s'emancipa, es regeix per si mateixa i et demana coses. No? A vosaltres quan us va passar tant a l'un com a l'altre? Jo crec que... Que de fet, perdona, a tu et passa una mica cada vegada que la fas d'alguna forma, entenc. Sí, bueno, ara una mica estic, com que és un procés, encara no està tancat, no considero que sigui una peça tancada, jo crec que ara estic en aquest punt d'inflexió, que la peça està demanant un recorregut en el que haig de començar a abandonar els processos iniciats a l'inici, que són els punts de partida, que allò que t'aferres per iniciar el projecte, i ja estan apareixent noves coses que demanen aquesta evolució, i en canvi hi ha altres coses que es van quedant endarrere i per tant les vas com en el cap abandonant, inclús en el temps d'execució, que ja no els hi dones tant de recorregut perquè ja veus que amb allò ja no estàs jugant, per tant ja és indicador que ja no hi serà. Entenc que a més ha de ser un moment molt interessant, aquest element mistèric, Sí. que la pròpia peça et va descobrint coses que tu ni sabies. Exactament, sí, una mica em ressona la història de la Caterina en el sentit que en el meu cas és el monòleg de la nit abans dels boscos i que jo m'agafo al paràgraf, a les últimes pàgines en les que hi ha una descripció sonora molt específica d'un espai molt concret, que no ho poso amb una dramatúrgia narrativa, però hi ha les paraules que formen part d'aquests textos que descriu aquelles dones que el protagonista veu i que les menciona com menciona objectes, com menciona... Aleshores, jo buscava trobar aquell lloc, com imaginar-me què estarien explicant o com estarien ressonant en l'espai aquelles dones. Estic aquí. ¿Y a ti, Luis, qué te descubrió la pieza? Bueno, yo creo que es bonito ver cómo de una pequeña semilla, que es el punto de partida, la misma pieza te va explicando por dónde seguir, porque una vez que comienza el diálogo y contactas a Mónica, contactas a Cecilia, a Ferran, yo les voy enseñando bocetos, les voy enviando cosas y te das cuenta que una cosa es lo que yo me imagino, otra cosa es cómo funciona con Cecilia, cómo funciona con Ferran, los materiales, cómo respira cada cosa. Y luego incluso aquí, esta misma escena final, la habíamos visualizado de otra forma, y luego vemos que la misma pieza te está pidiendo algo totalmente diferente. Un poco también lo íbamos comentando sobre la marcha, como que la primera y la segunda parecían como que ya se veía claro desde el principio y esta como que necesita como otra vuelta. Entonces es la misma... el mismo material es el que te pide un tipo de forma a veces. Como que son aparentemente miles de opciones, pero igual hay algunas que encajan más. Digamos. Senyors, senyores, toca a vosaltres. Sabeu com funciona això? Es tracta de que els hi pregunteu el que us vingui de gust, però sobretot que els hi aporteu, que els hi digueu què heu sentit, què us ha semblat, què us ha recordat. Jo, personalment, connecto, jo estic fatal de lo meu, connecto amb coses molt estrambòtiques. Jo amb tu he estat escoltant la Joan la Bàrbara, a Coil, en un moment donat, amb tu el Martin Brandelmeier, que és un percussionista que m'agrada molt, fins i tot la Lulú de l'Alban Berg en un moment donat, per les harmonies, etc. Però podeu connectar-ho, jo què sé, hi ha gent que segur que s'us ha acudit potser una pel·lícula, potser un llibre, un poema. Doncs això, aquest tipus de material és el que dona una mica sentit a aquestes sessions feedback, precisament, que alimenteu els seus imaginaris i els hi dongueu inputs per poder ampliar-los, per poder matisar-los, etc. I per suposar, la Cecília, el Ferran, la Mònica no estan aquí de convidats de pedra, tot i que jo ho estigui fent fatal i no els he interpel·lat, però els teniu aquí. És tot un honor tenir a tantes persones interessants a la vostra disposició, aprofiteu-lo. Llavors, entenc que hi ha un micro per aquí en circulació, o sigui que
Qui vulgui comentar qualsevol cosa, benvingut serà. Va, qui s'estrena? Bé, moltes gràcies a tots. Una mica enllaçant amb el que deies de l'autonomia de les obres aquí, és molt interessant, com podeu imaginar. O sigui, en Lluís és el pare d'aquesta criatura, jo seria l'avi. I d'alguna manera la recerca sobre aquesta Caterina Freixa, que és totalment inèdita i que és una sorpresa per tots i que ens ajuda a entendre el final de la cacera de bruixes a Catalunya. I clar, i aquí us demano una mica tots plegats que entengueu lo bonic que és que, clar, quan tu ets un acadèmic tu has d'estar molt lleial als textos, a la troballa, al que diuen els documents, i ho has de descriure amb la màxima exactitud. I de cop lo bonic que és que hi hagi algú com en Lluís que li doni autonomia a cadascun dels personatges i que ho recreï, i aquí he de dir que ha estat molt emocionant, perquè jo és com si sentís aquella dona i com si sentís el poble sencer i els crits que hi devia haver en aquells moments, i la Simoneta, que és la primera víctima, ara ho dèiem, és la primera desgraciada que es veu obligada a acusar la veïna, perquè clar, a tu et torturen, tu acuses a qui toqui. I clar, i una mica m'ha agradat molt que, i aquí començo a llançar idees, m'ha agradat molt que un espai de foscor màxima com era la presó l'hagueu convertit en un espai de llum, perquè en certa manera també alimenta la vida, o sigui, li dona molta força al personatge de la Caterina, i en comptes de convertir-la en una víctima aïllada durant 3 anys en una presó a Artés, que diguem-ne que seria l'infern per tots nosaltres, i en canvi ho converteixes en un procés de, no sé, místic gairebé. I en aquest sentit he de dir que heu estat fantàstics i bé, espero que hi hagi, que això continuï. No sé com s'alimentarà, m'agradarà molt saber si una mica això si és l'embrió, com creix, per dir alguna cosa, la criatura. Muchas gracias, Josep, por tus palabras. Sí, la idea es poder llegar, digamos, a 1 hora de ópera. O sea, digamos que ahora estamos en una fase de unos 20 minutos. Marqué como esta fecha, como feedback, como tener como una primera meta volante, como un punto de referencia de decir, bueno, vamos a intentar coger una selección de escenas que pudieran explicar de alguna forma lo que tenemos hasta ahora, pero poder ya empezar a ir a más detalles. Claro, en mi cabeza yo me imagino pues, los músicos tocando en directo, o sea, digamos, las partituras están, el material está, pero poco a poco que vaya creciendo. Sería lo ideal, que tenga mucho recorrido. Sí. A mi personalment m'ha agradat molt la qüestió de l'assetjament amb el gos, o sigui, la búsqueda, la cacera, per dir-ho d'una manera, és una idea que m'ha semblat molt poètica, molt bonica, que primer ens hem quedat tots en plan, hosti, què és això? Però la veritat és que m'ha semblat brillantíssim aquesta persecució, no?, de la Caterina simbolitzada amb aquest gos i amb la llanterna. Suposo que ho he entès, Vale. Hola. Hola. Jo tornaria a la primera peça de l'Anna Fontanet. He tingut una mica la sensació de que estava cuinant sons i que estava com una mica també com si fos en un laboratori. Llavors, és curiós quan es posa a ballar aquests sons, no sé si realment inspiren la dansa, comuniquen amb la dansa, si té una repercussió o no la té, perquè en el fons sí que hi ha uns sons, però a vegades són els mateixos, a vegades no. Doncs m'agradaria veure si ens poguessis obrir una mica de llum en aquest aspecte, no? Quina correlació hi ha entre el so que es cuina i el moviment. A part mi, no deixo de fer, si coneixeu el contact improvisació, és una tècnica de dansa que es tracta de contacte amb, el que és conegut, més conegut és el contacte amb ballarí o persona a persona, es fa en comunitat, però hi ha una part que és de contacte amb l'espai, això que deia abans, de com et relaciones tu amb l'espai. I per mi, pel meu bagatge que tinc d'altres estudis, a banda de la dansa, a mi l'objecte en si em dona molta informació.
la temperatura, la rigidesa, el so que genera. Hi ha un exercici de contact que és molt, molt clar, que és amb la mà simplement, que és lliscar, rodar, empènyer. Aleshores, amb aquestes 3 accions jo em comunico o transfereixo informació amb l'objecte també. Aleshores, a mi cada vegada que exercito, que ho he provat amb objectes grans, petits, no ve només d'aquí, d'això que acabem de veure, no? Com que el meu cos es modifica, de la mateixa manera que et modifiques quan xerres amb algú, no? Depèn de quina conversa tinguis, bona o dolenta, tu te'n vas, continues el teu camí, però te'n vas amb allò que t'emportes, no? D'aquella darrera conversa. Doncs per mi el tractar amb aquests objectes en aquell moment és com establir una conversa que queda una mica en la meva memòria i en el meu cos com a documentació, com a arxiu, per després desplegar-ho. A veure, comparteixo una mica pensaments, no, pensaments que he tingut i sentiments. Jo no sabia res de Caterina, no sé si aquí hi havia gent que sabia coses de Caterina o no, jo no tenia ni idea. I he volgut no saber res, venir com virgen i... Hòstia, m'ha dejado turureco. M'he quedat com completament sense cap tipus de control sobre el que m'estava passant. Crec que heu arribat a llocs molt viscerals, molt animals, que crec que és molt difícil aconseguir-ho, això. I suposo que sense saber res de la història de Caterina he comprès allò fonamental, no? I això a mi em sembla superbonic i superdifícil d'aconseguir, així que us vull felicitar perquè m'ha arribat com molt per llocs que no tenen a veure amb lo intel·lectual. A pesar de que és un procés d'intel·lectualització total, no? I a mi una cosa que sempre m'ha inquietat molt i jo mateix m'ho plantejo amb treballs conceptuals que faig o no faig és ¿cuánto dices? ¿Cuánto anfitriones, no? De tot això? L'eterno debate, la hoja de sal, cal, no cal. Bueno, tot això a mi em passava pel cap, no? De fet, quan ha acabat, de seguida he anat a llegir una mica perquè tenia moltes ganes de saber què estava passant aquí, qui era Caterina, i suposo que esto és una gran notícia, no? Que doneu ganes de saber què ha passat amb tot això. Però és veritat que és algo que o sigui, la meva primera experiència és algo que s'ha escapat del meu control i se ha ido sin mí, ¿no? O sea, la cosa de yo quería como abarcar lo inabarcable. No sé si preguntava el Miquel, no? On us ha portat? A mi m'ha portat molt lluny i os habéis ido sin mí, d'alguna manera, i m'encanta, és fantàstic. I llavors ara, parlant, o sigui, pensant en la proposta de l'Anna, justament tu estaves fent una proposta que s'enlairava i anàvem amb tu, però jo he trobat un element que era com una mena de cordill que te hacía como volver i no acabava de deixar-me marxar amb tu, però és que crec que tampoc et deixava marxar tu, que és l'ordinador. L'ordinador que t'haguessis de fer càrrec tu de tot això, suposo que evidentment és un work in progress, que és molt difícil delegar això en una altra persona quan estàs provant, no? Però, hòstia, jo m'imaginava que si algú pogués estar amb tu i alliberar-te d'això, crec que podríem anar com plegades a viure la proposta, però sempre tenia la sensació de que havíem de tornar, no? Havíem de tornar en un moment donat. I bueno, sé que tot això és molt complicat i probablement també és una decisió teva de directe i de voler estar present amb el discurs que vols, però això és el que m'ha passat una mica
per dins. No, vull dir, sí. No et diré. Jo treballo com treballo a sala, o sigui, a sala d'assaig. O sigui, treballo amb tot el material que porto, tant tècnic com de plàstic, estètic, és el que estic treballant a l'espai d'assaig. O sigui que és una mica en el punt que estic com a artista. Vull dir, no hi ha producció. O sigui, em refereixo que vaig en consonància amb els recursos de finançament que tinc, també. També és una manera de mostrar el punt que ja estem. I bé, contenta, vull dir que jo molt apanyada. També ara has mencionat una mica, has tret el Sant Cristo gros, quan es parla de propostes escèniques sempre hi ha aquest, no sé com es diu en català, escoll? El tema dels calés, del finançament. Clar, una proposta com la teva, que una persona sola la pot resoldre d'alguna manera, o ja està plantejada d'aquesta forma, és més o menys portable. Però clar, muntar un pollastre com el que munteu vosaltres no ha de ser fàcil. I més, per dir d'alguna manera, saltar-vos l'ortodòxia de la posada en escena a la italiana, allò amb el públic assegut, etc. No deu ser fàcil. Que íbamos haciendo, a ver, digamos que hoy teníamos esto, es la primera vez que lo hacemos, pues ¿cómo no vas a aprovechar el espacio que tienes aquí? O sea, una primera idea que me pareció también muy interesante era entubar estas dos columnas y crear una italiana, o sea, una alemana de hecho se llama, ¿no? Y que las escenas fueran acercándose hacia el público a través de esta pantalla, que se fuera acercando así. Me parecía muy buena, pero claro, que esta misma pantalla se fuera acercando hacia el público y como que al final la idea de juicio, pues el público completara esa idea de juicio. Pero también es que el espacio te propone otras cosas, te sugiere otras cosas y tampoco igual necesitaba mucho maquillaje el espacio. El propio espacio te permitía probar ese balcón, probar estos dos espacios dentro del espacio, probar que incluso el público fuera creando sus propios itinerarios y eso es muy bonito también. Probablemente si fuéramos a un festival de ópera, a un teatro de ópera, pues lo adaptaríamos para esa situación. Lo mismo lo que digo, ahora tenemos la versión dos cantantes, de hecho Ferran está haciendo dos personajes, ahí arriba hacía de hermano, de Caterina. Ferran hace de todo. Claro. Y luego toca el cello, oye. Ha traído hasta su perro. Espero que cobris el triple, perquè, escolta... Estaba su madre. Parece el hombre orquesta este señor. Por eso digo que de alguna manera, con los recursos que teníamos, lo hemos intentado optimizar lo mejor posible. Así que nos vamos adaptando a lo que se puede, sí. Para que, pues lo dicho, o sea, es que al final se trata de que vaya teniendo recorrido. Si no se puede ahora con músicos en directo, pues si la grabación tenemos esta opción, pues vamos por ahí. Si se puede, porque las condiciones lo permiten, pues la otra opción también está. Parleu. 5:30 avui, Sí. Va, vinga. A la segona proposta, que ja quan estava Caterina i estava ja a damunt, aquí hi havia una cadira, tenia un sentit la cadira, o sigui, si algú s'hagués sentat a la cadira i la resta haguéssim continuat assentant-nos, què hagués passat? O volíeu això, que hi hagués la cadira buida i la resta... Sí, com la tercera escena partia del judici, era com una manera de simbolitzar a la persona que està allà, potser és la que està sent jutjada. Si s'asseia algú, doncs que guai. Vull dir, quin atreviment i a veure què hagués passat, potser. Vull dir, de cop hagués sigut... Jo pensava, normalment la llum ens espanta quan som espectadors, o a mi almenys, i hi havia tot una... És difícil que la gent entri, no? Però si hagués passat, hagués sigut una proposta... Bueno, m'hagués agradat molt veure qui agafa aquest rol i té aquestes dues persones davant, no sé, potser per vosaltres no, però jo des de fora hagués sigut un efecte poètic molt fort, no? Però sí, era com intentar fer com petites instal·lacions amb més metàfora o amb menys, o amb més símbol o amb menys, sobre aquesta idea de la cadira de la persona que està sent jutjada,
que en aquest cas no sé si hi era o no, o això. Però bueno, també no sé si hi ha altres... Vull dir que aquestes coses potser per algú la cadira jo que sé què era, no? Però aquest era el propòsit. Espera, i en la primera proposta, a mi la teva taula de mescles, d'alguna manera m'ha molestat. Quan tu ballaves no et veia. No sé si és que era molt alta o jo estava en un puesto que no... No sé. Sempre se li poden posar rodes. Sí, no, podem buscar altres opcions. Sobretot quan estaves a la part de... ja cap a la paret, hòstia, anava fent així com dient, no la veig, no? ¿Dónde está? ¿Qué parte del cuerpo? Bueno, també veure seccions també m'hagués agradat, com aprofitar-ho, no? O sigui, o fer-ho al màxim, no? Seccionar tot l'espai. Però sí, és una bona observació, ho tindré en compte. Hi ha una qüestió interessant que ha mencionat el Lluís i que et vull interpel·lar a tu, perquè a més tu l'has mencionat també en més d'una ocasió, no? Que estava parlant una mica de la natura, el que es diu normalment, no sé si coneixeu el concepte, el que es diu site específic, no? Específicament per un lloc, no? És a dir, el que hem vist avui, sentiu-vos afortunats i afortunades perquè és exclusiva mundial i no sabem si ho tornarem a veure així, és una posada en escena concreta per aquest espai, no? Han aprofitat el tema del balcó, etc. És el que dèiem, no? Si vas a un teatre a la italiana amb tot el pati de butaques ja em diràs tu com es munta. Tu has mencionat diverses vegades, i en converses prèvies que hem tingut tu i jo, el tema de l'espai, també, no? La relació amb l'espai. Entenc que la teva proposta en un lloc diferent, amb unes dimensions diferents, amb unes alçades diferents, canviaria notablement. Pregunto. Aquest cop he optat com per invertir els meus esforços amb la tècnica, no? Amb com programar, hi ha una part de programació important en aquesta peça, de correlació amb la llum i el so. Aleshores, he invertit aquest temps en establir aquests diàlegs, que no són molt notoris però existeixen, és a dir, la llum és la que fa anar la partitura, perquè jo el que faig és seqüencio la llum i en funció de les seqüències de llum sonen uns sons o uns altres i creen una partitura sonora o una altra. Per tant, un cop assolit aquest objectiu, aleshores enviar per l'espai, a explorar, veure l'espai com és i veure quines altres aportacions ens podem fer mútuament, perquè al final, si és, com bé dius, un site específic, pot ser... és l'espai i la sonoritat de l'espai, per tant, canvia segur, 100%, que és bastant trepidant, a mi m'agrada. O sigui, depèn de quin lloc, és com, sí, anem a explorar. Pregunteu-li coses al Ferran i la Cecília, que no han dit res. La veu que tenen sí que la coneixem, però parlant no. Jo més que preguntes volia fer com una observació, que és el que connecto una mica les dues peces, que és aquest treball sobre el so, i que m'ha sorprès perquè tampoc sabia massa el que venia a trobar-me, i com des de dues formes molt diferents, un des de la producció del son directe, llavors treballar tots els altres gèneres, diguem-ho així, de moviment o d'il·luminació, etc., però tot molt partint des d'aquest, o tal com jo ho he percebut, partint des d'aquesta producció sonora, i l'altre, sobretot en l'escena del balcó, que no hi ha una música habitual operística, sinó que és tot un treball dels cantants a partir de cantar sobre sons, principalment, i en què la producció prèvia sonora no la veus, no saps com ha estat generada, i crea el desconegut aquest de com s'ha generat aquest soroll, diguem-li soroll amb el bon sentit de la paraula, i també potser sí el com a cantants us enfronteu a aquest treball de cantar sobre aquest tipus de composició sonora. En el meu cas, personalment,
quan intervés aquest tipus de música o de sons, una mica l'experiència amb la Lluïsa ha sigut d'anar construint, com ha dit ella abans, l'òpera o allò que ens anava passant a poc a poquet. Realment no sabíem el que ens trobaríem fins fa poques setmanes. I un cop arribes una mica seguint el fil, l'argumentació, l'argument de la història, entens què són aquests rumors, què són aquestes fresses, i més enllà dels ritmes, de quadrar-ho tot perfectament, amb cada dia d'assaig des de dissabte, vam començar dissabte, et vas deixant arrossegar per cada accent, cada cop, cada fressa, en relació amb el text, amb el que diu la Caterina i en com reacciona el seu germà. Llavors, cada vegada que ho fem és com vas una miqueta més enllà en el procés creatiu i en el moment com de quadrar-ho. Evidentment, si tinguéssim els percussionistes aquí amb nosaltres, seria una feina més musical, hi hauria potser un director que ens ajudaria, etc. Però estar nosaltres sols, crec que el que t'ajuda justament és la història, la posada en escena de la Mònica i de deixar-te influenciar per tots aquests cops que hi ha. Això aquest almenys ha sigut el meu procés. Vale, muy parecido. Hablo canario de repente. De repente, hoy. Ha sido muy similar. Es a la vez abstracto y muy concreto cuando nos llega la partitura, está todo clarísimo, está la partitura, pero a medida que íbamos ensayando, empezamos a entender lo que son esas cosas, empezamos a encontrarlas porque llegamos y en la grabación pues no podemos entender ciertas cosas, no las podemos separar o ciertas ayudas que tenemos en la partitura para entradas y a medida que hemos ido ensayando empezamos a encontrarlas y eso es lo que hace también que nosotros podamos encontrar efectos. Bueno, ellos nos lo han pedido también o nos han ayudado, los efectos, las palabras que son importantes, los sentimientos y todo esto. Y entonces ha sido un proceso en el que, bueno, hemos ido nosotros mismos descubriendo eso por el camino hasta llegar hasta hoy y si siguiéramos, seguiríamos. Y empezaríamos a entender muchas cosas que siguen pasando y con los músicos en escena sería mucho más. I per l'Anna, per aquesta branca de moviment a partir del so, un cop l'acabes de produir, com és aquest viatge? Clar, aquí, abans ho comentàvem, no? Abans de començar, tens com diferents punts de partida i és com començar a teixir una taranyina des de 2 punts, no? I veure en quin moment conflueixen. Perquè hi ha com una mica, el meu treball parteix d'un treball per paràmetres, amb el cos i amb el so, que això és el punt d'unió, i aleshores jo per paràmetres entenc potser recolzaments, intensitats, en aquest cas molt concret els recolzaments en les superfícies tant de l'objecte com del meu cos. Aleshores intento fer similituds en aquest estil i veure cap a on van i si em generen interès, si em desperten curiositat de debò. Si veig que me'n vaig a un altre lloc, aleshores ja com que no estic sent fidel al mètode, no? I ho agafo per aquí. I com vas escollir els objectes? Així... Mira, no. Mira, jo tinc 2 fills que ja no sé si coneixeu el Montessori, les joguines, i hi ha aquesta cosa del treball de fusta, de metall i d'objectes purs, no? Aleshores, per una banda això m'interessa i com és una que tinc molt a casa, perquè ara en aquests moments estan en aquesta edat, i aleshores per una banda això i per altra banda ja et dic el que tinc com background de disseny gràfic i el paper per mi em dona molta informació també, de gramatge, això és cadascú té les seves coses i ho he agafat per aquí. El casco, jo vaig en moto cada dia
Mira les empreses. No, però és que de cop i volta forma part molt del meu dia a dia. O sigui, tot el que hi ha forma molt part del dia a dia. Aleshores, jo a vegades no me'l trec el casco i vaig pel carrer amb el casco perquè vaig amb coses. I aleshores és com que entres en un altre lloc de dir, bueno, estic en el meu món, perquè és que a vegades no me'l trec perquè estic pensant inclús amb coses. Vaig molt carregada, vaig cap a casa, amb el casco no me'l trec, és igual. I allà dintre passen coses. I aleshores l'he fet servir per fer sonoritats. I amb el joc aquest que he començat, que hi ha una part de funcionalitat del so i l'altra part de l'estètica de l'objecte, que és portador del so. És com que li canvies fas una mica de desordre. I això és per on vaig. De fet, hi ha una cosa que ara estava pensant, que és de l'objecte, que és molt interessant, perquè justament el que comentava el company d'aquest misteri, d'aquest so que no veiem d'on surt, que és, no sé si sabeu, el que es diu la música cosmàtica, no? Del Michel Sion, si no recordo malament, que és aquella música que no veus la font sonora. Per exemple, veus una persona amb un ordinador, però no saps d'on està sortint aquell so. Tu, en el teu cas, fas tot el contrari. Lo màgic, per dir-ho d'una manera, és veure d'on surt aquell so misteriós, estrany que estem sentint i el veus allà com s'està parint literalment aquest timbre, no? És una antiacosmàtica, per dir-ho d'una manera, una explicitud total. Sí, però hi ha una cosa de percepció que encara que inclús, bueno, no ho sé, no sé si us passa, això és una pregunta que us faig a vosaltres. A mi em passa que és com que l'acabo dissociant. O sigui, jo l'he fet i sé que l'estic fent, però després es transforma de tal manera que jo ja no estic escoltant aquell so en concret, sinó estic escoltant una altra cosa. Això és una pregunta que us faig. A vosaltres us passa el mateix? És que hi ha un espai entre l'objecte creat i quan sents el so que està en una altra veu i una miqueta més lluny, hi ha un espai temporal, un espai físic, com a sensació, no sé com explicar-ho, a mi m'ha de crear aquest espai temporal, espai físic, entre l'objecte, l'acció i el so que està arribant, i quan arriba. Però us passa si algú ha treballat alguna vegada en indústria, per exemple, en una fàbrica, o estàs al costat d'un lloc que fan molt soroll, que hi ha un punt que acabes dissociant la font del so mateix i l'abstraus. Jo ara estava pensant, ara que ho preguntes, em sento també interpel·lat com a públic, m'estava pensant en una peça que a mi m'agrada molt, que és molt divertida, us l'explico molt breument perquè és molt graciosa. És una peça d'un col·lectiu holandès que es diuen The User, que van fer una peça que era una sinfonia per impressores d'injecció de tinta. Estava un software molt sofisticat i feien com bucles, com loops, petits ritmes, fets amb una impressora d'injecció de tinta. Però la peça dura com 45 minuts. I us asseguro que passat el minut 15 ja no penses en impressores de tinta. O sigui, ja has entrat en aquell timbre de tal manera, en aquell so, en aquella textura, que t'oblides completament. Evidentment, comences a escoltar-la per aquesta curiositat, aquesta cosa bizarra de «Oi, hem fet música amb una impressora de tinta». Però hi ha un moment que ja te n'oblides completament. Per tant, jo crec que sí que passa això, que acabes dissociant la font, diguem, de la textura, de la superfície textural del so. No sé si a vosaltres us passa alguna... o som vosaltres que estem fatal, no ho sé. Pregunto. Som nosaltres que estem fatal. Som nosaltres que estem fatal, aquests els que encalla o torre que diuen. Us ha fet pensar en alguna cosa que no fos res a veure amb el que estàveu veient? Pregunto, L'experiència, les imatges, els sons, us han fet pensar, això que us preguntava abans, en una pel·lícula, en una experiència pròpia, què sé jo, en un llibre, en una idea, o no us ha fet pensar en absolut? Que también quien calla otorga, si us la torno. Yo si puedo decir algo, yo soy por supuesto tabuenquista militante. Hola, he estado en todas y seguiré viendo, claro que sí. Desde las otras que he visto y desde la música que he visto hacer a Luis tanto tiempo, me ha parecido, no como crítica, como lo que me ha parecido a mí, un punto de vista un poco más clásico de obra. Es así, o sea, de repente había una estructuración ya en escenas, que me parece, bueno,
no sé si un paso atrás o un paso adelante, pero un paso distinto. Por saber si estás un poco más en ese punto ahora o ha sido solo que la música o que la historia te ha llevado a eso. No sé, igual me hago mayor, pero es verdad, yo también notaba, tenía esa sensación de que hay muchas cosas como que salen, que van saliendo, que quizá hace 2 años no las hubieran o sea, no hubieran salido de esta forma. Pero yo creo que es una forma de avanzar. De avanzar, no sabes hacia dónde, pero hay cosas que como que de alguna forma me lo pedía la misma, aunque pueda sonar a cliché, la misma historia me iba como pidiendo como ciertos lugares o ciertos paisajes sonoros, pero como que partiendo de algo que normalmente parto de una abstracción, de una idea mucho más abierta, como que trayendo aquí algo temporal que pasó. No quería hacer una banda sonora de película, pero tenía algo que era difícil coger ciertas distancias, digamos, que había como que había un documento real, allí hubo un juicio, que eran documentos, yo podía leer cosas que ya como que ya te dibujaban bastantes momentos o lugares o escenas. Y quizá eso es lo que haya anclado bastante para mí a veces el material. En esa idea de clásico yo también lo sentía. Pero tampoco creo que está y vamos a ver hacia dónde evoluciona. Es curioso, sí, a mí también me ha llamado la atención. Sí. Pero no lo puedo prohibir, no lo puedo como... No, esto fuera, no. Sí. Sí que hi ha una diferència notòria, per exemple, suposo que tots i totes l'heu notat també, no? De diferència estilística, per dir-ho d'una forma, fins i tot entre la peça de percussió de la balconada i la peça que interpreta el Ferran amb el violoncel, no? Que és una cosa com molt més... Diguem que la del balcó és una peça molt més trencada, molt més fragmentària, en canvi la del si no m'equivoco segurament, però hi ha com una mena de dron, hi ha un continu per sota que li dona una fluidesa, diguem, molt diferent i fins i tot inclús harmònicament, no? És molt més clàssica, per dir d'una forma, que no té res de dolent que sigui clàssica una cosa, cuidado, que no pas l'altra peça, ¿no? Que son los dos momentos musicals així més notables en un moment donat. Sí, de alguna forma también, como la música grabada se ha construido en base a unos instrumentos que se llaman esculturas sonoras Basset, ellos ya venían con una afinación determinada. Entonces, digamos que eso ya marcaba un encuadre armónico. A partir de ahí ya, digamos que el mundo sonoro del cello, la forma en la que se interactuaba, dialogaba con la música grabada, ya estaba bastante acotada por la afinación Basset, digamos, que son unas esculturas sonoras que hicieron 2 hermanos franceses, pero que tenían como particularidad que eran esculturas para ser vistas, pero también para ser tocadas. Digamos que tenían esos 2 lados, que no eran solo concebidas como un instrumento al uso, y lo bonito es que no tenían una tradición, sino que cada uno se inventaba su forma de tocar. Pero tenía ciertas afinaciones concretas, que lo hacían bastante armónico, por así decirlo, bastante fácil para todos los gustos, muy accesibles, sonoramente hablando. Que si no recordo malament també venia acompanyats com d'un programa pedagògic, ¿no? D'alguna forma, sí, d'aprenentatge, perquè tothom pogués tocar. Sí. Eso es. Entonces, gracias a aquí en Barcelona, uno de los hermanos vivió 10 años y luego hizo una donación a la Universidad de Bellas Artes, o sea, a la Facultad de Bellas Artes de la Universidad de Barcelona, y ahí está el taller Basset, y de ahí pues solicité para hacer una grabación y trabajar con estos instrumentos. Así que yo creo que eso también, digamos, da como cierto marco a la pieza. Parlant d'aquest anar o no anar al classicisme, hi ha un aspecte que m'ha agradat molt del teu tractament del so, suposo que de la programació que fas servir, i és que, com suposo que estareu d'acord tots i totes, qualsevol so, si es repeteix regularment, és fàcil de consumir. No? Hi ha una lògica de la reiteració, no? Jo pum, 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 és igual al timbre. No? De seguida ho entens, per dir d'una manera. I tu, és molt interessant la teva programació perquè de cop dius, és un loop, no? És un bucle, però dius, no és un bucle perquè es va desmuntant i refent contínuament. Llavors és molt atractiu perquè té aquesta cosa, aquest punt de risc, aquest punt d'abisme, però al mateix temps també té aquest enganxe de seguretat de dir, vale, estic entenent que s'està repetint això d'alguna manera. Això entenc que és una programació que has fet tu, específica, o estàs aplicant algun tipus de randomització, de que la màquina faci coses a l'atzar?
En aquesta programació està basada en la idea del tot. I la idea del tot significa que en realitat tots els instruments estan sonant alhora i el que jo modifico és el volum. Aleshores, aquests volums estan agrupant, com si diguéssim, paquets de paisatges sonors, però alhora cada track també té aquest lliure pensament de volum. Si es marqués un accent diferent. I ells mateixos es pronuncien o no dintre del que és el loop. I aleshores hi ha diferents modalitats de loop. O sigui, he jugat amb el loop de diferents maneres. I a vegades es munten a dintre de cicles euclidians. Arrea. Ara m'has deixat. Sí. Bueno, és que sí, hi ha com molta informació com que queda com en segon pla, però en realitat... Acosmàtica. Sí, aleshores potser el so, potser un d'aquests sons entra dintre d'un d'aquests cicles i entra en compàs. Llavors ja s'enfila. I llavors s'enfila i se'n va, ell sol, i deixa els altres. Enrere, els altres lopejant de la manera que poden. Llavors és una lliure llibertat dels loops que es proclamen per ells mateixos. Nois i noies. Què més? Sí, sobre Caterina, només volia traslladar-vos una mica la meva sensació, que he trobat molt encertada, primer, els diferents espais i sobretot els diferents nivells. I a més, en cada espai jo he copsat una mica la sensació de que en el balcó hi havia aquest diàleg, però per darrere hi havia una música, hi havia tota una sonoritat que marcava una situació. En aquesta escena que està a peu pla, diguéssim, que parlàveu de la presó, també hi ha, diguéssim, aquest diàleg, el diàleg de l'instrument amb el cant, i aquí, en un altre nivell, que potser és el nivell que comunica més a l'escena clàssica, a la italiana, perquè hi ha una tarima, doncs hi havia dos veus, però si no recordo malament no hi havia una música molt clara a darrere, i aquí era la veu el que feia la música. Per tant, per mi tot aquest desplegament escènic i musical i sonori i de so, diguéssim, crec que li dona molta riquesa i que es pot ampliar i treballar molt més. Bé, doncs, donar-vos les gràcies a tots i totes per haver vingut, per haver-vos quedat, donar moltíssimes gràcies a la Mònica, a Cecília, al Ferran, al Lluís, l'Anna, i convocar-vos ja per l'any que ve, per la següent edició del cicle Feedback i, evidentment, a seguir de prop les trajectòries tant del Lluís Tabuenca com de l'Anna Fontanet, i moltes gràcies a tots i totes per venir.